dia 29 de març de febrer, perdó, vaig agafar un vol i me'n vaig anar al Japó. La gent, oh, no. La gent m'estava dient que estava fent en el Japó en aquesta època. Estava molt bé, l'únic que vaig començar a escoltar totes les notícies d'aquí, jo crec que fins i tot en la distància es viu pitjor que aquí. Vaig pensar que el millor era estar aquí, estar amb la família i intentar ajudar des de l'atenció primària en la mesura de lo possible. No sé si fue de un día para otro, pero de repente pues un día ya me di cuenta de la realidad que teníamos, ¿no? De ver neumonía tras neumonía tras neumonía y de decir, ¡buah! Es que esto es real, esto está sucediendo. Y yo creo que tomé la decisión de, bueno, yo se lo decía a mis compañeros, me pongo en modo caballo, me pongo en modo no mirar a mi alrededor, me pongo en modo trabajar. No, verdaderament, la situació que ha generat la crisi del Covid t'ha tret de la teva zona de confort, no? Jo, per exemple, havia començat la meva rotació del SEM, jo tenia el meu calendari, els residents tenien un calendari, tenim unes rotacions, això forma part del nostre aprenentatge, i en aquest moment doncs, se'm notifica que haig de tornar a l'ambulatori, passo de l'ambulància, me'n vaig a l'ambulatori i quan arribo allà, bé, la situació està relativament controlada, comencen a haver-hi protocols i ja vam estratificar, no?, una mica, i aquí crec que es va sublimar moltes de les coses que es fan a l'atenció primària, no? Jo he tingut el privilegi de que treballo en una zona rural, tinc un equip genial i bé, intentar buscar la teva forma de blindar-te i de seguir endavant i de donar el millor de tu, no? A tots ens deixarà una marca, però jo vull pensar que serà una marca en sentit positiu, perquè tots hi hem perdut, però encara hi podem guanyar molt, no? El Covid ha sigut com un tsunami que volia arrasar amb tot. I d'alguna manera l'atenció primària ha sigut com un mur de contenció que ha fet que d'alguna manera tot es parés i tinguem un goteig constant de pacients, perquè al final és inevitable, no?, que tinguem molts pacients greus perquè els ha hagut, però nosaltres hem tingut el treball de contenir. També tenim el paper de los crónicos, gente que estaba en casa, gente con demencia que no han podido salir a la calle y que actualmente ahora los tenemos que no pueden caminar y ahora tenemos otro reto ahí. Tots els directors assistencials d'hospitals i directores assistencials d'hospitals van enviar una carta a les direccions d'atenció primària agraint la feina i reconeixent que si no hagués hagut aquest mur de contenció que tu ara comentaves, aquest tsunami hauria sigut molt, molt, molt pitjor. Jo crec que les dades parlen per si soles i al començar a fer les serologies ara estem veient el que estàvem vivint a l'atenció primària. El mur de contenció del que parla la Cristina és un 90% de tota la part de Covid que hi ha hagut. Jo m'acordo en mi cap, estàvamos ahí, hay que ir al hospital y todo el mundo, yo voy, sí. ¿No? Ahora hay que ir a la consulta respiratoria, pues voy, yo voy, no sé, como mucha actitud, que es muy importante, que también podríamos haber dicho, oye, esto es muy complicado, yo también tengo familia, yo no me quiero exponer y tal, pero poca gente lo ha hecho. Sí, yo creo que eso y la adaptabilidad que ha tingut tothom, ¿no? O sigui, no només en el personal sanitari, sinó a la societat en general. Sí, sí. Jo crec que hem sigut capaços d'adaptar-nos a una pandèmia. Habrá que hacer autocrítica y habrá que plantearse qué se ha hecho mal, qué se ha hecho bien. Pero realmente creo que la atención primaria ha demostrado lo necesario que es tener un sistema sanitario público que sea fuerte, que sea potente, para poder gestionar este tipo de cosas que al final son impredecibles, ¿no? No, i ens ha obligat a donar el millor, no? Sembla que hi ha coses que no es puguin ni afrontar, ni replantejar, i quan tu estàs al límit, tots anem a la mateixa direcció, i això, aquesta sensació d'engranatge d'equip, òbviament, no? Al moment s'haurà de parar i s'haurà d'analitzar, no? Però ha funcionat, jo tinc la sensació que relativament bé, i bueno, els resultats. Aquí estan, hi ha hagut molts morts, però jo penso que podrien haver estat molts més. Nosaltres vam tenir una persona, hem tingut una persona que treballava amb nosaltres, que era un metge de família, Balaguer, que és una persona que va malaltir i que, desgraciadament, no se'n van sortir. A l'equip també ho va passar molt malament. O sigui, de fet, quan jo els truco i els diuen no vinguis, em demanen no vinguis, perquè suposo que és aquella idea de dir, no? Segurament també tens una part de responsabilitat. És que al final jo crec que encara ens falta molt temps per pair, jo crec, eh? O sigui, al meu centre d'atenció primària ara ja els casos de Covid que venen nous són anecdòtics,
però realment hi ha gent, com comentaves, que ha tingut gent molt propera que no se n'han sortit i que han seguit treballant. No sé si heu tingut casos ja, però jo sí que, en el meu cas, sí que n'he tingut de pacients pues, que tenen un dol patològic en el context d'haver perdut pues, inclús no un, sinó dos familiars en aquesta època i no haver-se acomiadat i no haver-los vist. Hi hauran drames personals que, inclús per la situació de confinament i de mesures que tenim, encara no han sortit i hem d'estar preparats, no?, també per donar aquest suport a la gent i acompanyar-los, no? Són temes molt durs, no? Però és l'exigència del moment i hem de seguir treballant pels que estan aquí per intentar ajudar-los a sortir d'aquesta situació que ha estat molt, molt dura, no? La verdad que centrarse solo en un momento ahora de estos tres meses es muy complicado, ¿no? Pero quizá el primero es el día que me llaman a casa, que yo ya estaba preparada para irme a mi ambulatorio y me dicen, no, se acabó, tú ahora te vas a premiar y vas a trabajar en la residencia y vas a conocer a todo el mundo, a otro grupo de gente y vas a volver a empezar de cero, ¿no? Pero bueno, poco a poco, al final, ¿no? Esa limitación que yo tenía, que parecía que no, pues la he ido superando, he podido ir a la residencia, he podido hacer otras cosas, he podido estar ahí. Y el otro momento es los compañeros. Yo sí iba pensando en un momento de esta pandemia, creo que lo tendría bastante claro. Yo estaba de rotación externa al Japón, i a meitat de març vaig tornar davant tota la situació que s'estava vivint aquí i per mi la paraula seria xoc, perquè vaig entrar a l'ambulatori, estava tothom amb mascareta, tothom amb l'esterilium al costat, s'estaven visitant pacients respiratoris amb EPI, hi havia una situació, no?, com l'inici de tot, que va ser una mica, doncs, entre cometes, caòtic. Doncs jo la veritat és que un moment molt, molt complicat emocionalment, no?, a les urgències. És que és com si me'n recordés ara, no? O sigui, vaig entrar al despatx mèdic, tenia moltíssimes ganes de plorar i volia una abraçada. I no vaig poder, clar. Llavors vaig respirar a fondo i vaig sentar-me a la cadira per continuar escrivint, perquè encara teníem tant de treball, no? Però aquell moment de dir, com necessito aquesta abraçada, bueno, és que me'n recordaré sempre. Doncs jo, si hagués de mencionar un moment, probablement seria una seqüència de moments, no?, els que donen perspectiva de la gravetat del problema, de la situació que estem vivint, que és bàsicament veure companys caure malalts, companys aïllats i tots els malalts que vas derivant des de l'atenció primària a l'hospital, l'evolució que estan tinguent una mica, no?, i uns acaben a la UCI i comencen a morir. I el dia que mor el primer hi ha el degoteig dels primers morts, impacta emocional d'aquell moment, jo crec que és el que recordaré passat el temps. Pues yo me quedo con varias lecciones de toda esta época. Bueno, la primera, sobre todo, es que realmente, menos mal, que tenemos la atención primaria para afrontar este tipo de cosas. Pero después también, por otro lado, en una de mis reflexiones de la pandemia me planteé cómo de importante es entender que el cuidado de la vida y cómo la salud en general no se debería regir por los mismos patrones que el resto de cosas de nuestro día a día. No se puede regir por oferta y demanda. Yo creo que como lliçó d'aquests tres mesos destacaría la capacitat d'adaptació i d'adaptabilitat a tot el que ha vingut sent la pandèmia del Covid. Per mi ha sigut demostrar que som capaços com a societat i com a col·lectiu de fer molt més del que creiem que érem capaços de fer. Yo he aprendido a que yo tenía unos límites y que me costaba mucho pasarlos, porque una situación límite me ha hecho plantearlos, ¿no?, y que veo que puedo más de lo que podía hacer. Una lliçó d'humilitat global per tothom, no?, per la societat i també per al col·lectiu mèdic, no? I ens ha fet afrontar una situació terrible que ens ha demostrat com de vulnerables podem arribar a ser, no? Però gràcies a que hem arribat a aquest límit també hem pogut treure el millor de nosaltres i potenciar molt el treball en equip, no? I aquí és important destacar la feina que s'ha fet des de l'atenció primària.
jo destacaria com a sentiment el de pertinença al col·lectiu mèdic, no? I especialment a l'atenció primària, no? Com a reafirmació de la important feina que hem fet, no? Tant de cara a la societat, de prestació de servei de proximitat, ja fos presencial o a través del telèfon, doncs, com per ajudar els nostres companys a l'hospital a que rebessin verdent els pacients que mereixien el recurs hospitalari, no? Ha habido varios, ¿no? Desde el cuyo de tener una atención primaria capaz de hacer todo esto, compañerismo de todo el mundo ha estado allí, la disponibilidad de la gente para hacer todo tipo de trabajos, ¿no? Pero si me quedo con uno, es uno que es bastante de atención primaria, que lo vivimos cada día, ¿no? Pero que en este tiempo ha sido exponencial, que es el sentimiento de incertidumbre. Jo crec que d'emocions vam sentir moltes, no? De sentiments de pujar i baixar tota la pandèmia, no? Però una que se'm va quedar molt va ser el vertigen, no? Aquesta sensació d'estar, de no saber el que et vindrà durant moltíssim temps, tot el que vindrà, i tenir la sensació, no? De que et llences al buit el que passi el que hagi de passar. Per mi, jo crec que parlaria de dos sentiments, que serien un que ja ha sonat bastant, que és la incertesa, i l'altre la satisfacció. Incertesa, sobretot en els moments inicials, perquè si diuen que són 2 mesos, doncs són 2 mesos i ja està. El problema era que no sabíem quan acabaria. I al final, veient-ho en perspectiva, he tingut l'altre sentiment, que és el de satisfacció. Satisfacció del treball que hem fet i de que s'han minimitzat els danys i ha sortit relativament bé, conforme amb el que podria haver sigut.